L'Alcúdia ha lliurat els Premis Abril 2018 de Narrativa Infantil i Juvenil. És un premi que s'espera i que es treballa en tots els col·legis del poble, que es presenten molts treballs, que passen els seus processos de selecció i que bueno, l'objectiu que tenim és el d'estimar la llengua i el de fer-los escriure i llegir en València. Afavorir que ells s'il·lusionen i que escriguen i que expressen les seues sentiments, il·lusions, imaginacions. En aquesta convocatòria dels premis, els alumnes han pogut escollir un tema lliure per a les seues creacions, una edició en la qual han participat els alumnes dels diferents centres escolars del municipi. Des de l'infantil fins al batxillerat. En infantil la participació és col·lectiva de classe, cada aula prepara un treball, un plan col·lectiu, sol ser un mural i en coses escrites, un conte que inventen entre tots. En el cas ja de partir del primer cicle de primària, pues ja és cada xiquet escriu la seva narració. Entonces n'hi ha el premi de primer cicle de primària, segon cicle de primària, tercer cicle de primària i luego de la ESO, per a primer cicle d'ESO, segon cicle d'ESO i batxillerat. O sigui que abarca tot l'arc educatiu del poble. Hi ha una participació prou nombrosa, prou. La Casa de la Cultura, plena de gom a gom, amb pares, mares i xiquets que han estat acompanyats pels seus professors, els qui cada any adquireixen un paper molt important en estos premis. Sense la col·laboració dels centres escolars del nostre poble i, sobretot, dels nostres mestres, seria impossible la realització d'estos premis, perquè la seva tasca, al marge del dia a dia en l'escola, ixa tasca que fa que promoguen la creativitat, que siguets quan vagin a casa, continuen pensant idees per escriure-les i per a plasmar-les. Jo crec que és l'objectiu. Els mestres col·laboren, sense ells seria impossible portar endavant aquests premis. L'acollida és multitudinària. Ara, com podem comprovar, la sala està plena de gom a gom. Venen pares, mares, iaios, iaies. Això vol dir que alguna cosa estem fent bé, perquè, i sobretot que alguna cosa estem fent bé per als nostres joves. Perquè aquest és el camí sempre que hem apostat per l'Ajuntament de l'Alcúdia, el camí de l'educació. Tot el que puguem apostar per educació, jo crec que és la millor inversió que podem fer sense cap tipus de dubte. En aquest lliurament dels Premis Abril de l'Alcúdia, els menuts i joves pogueren gaudir també d'un espectacle humorístic.